Hola, nens i nenes de l'escola. Anem a escoltar el conte. Farem allò de... Ens posem unes orelles d'elefant, uns ulls com taronges i la boca tancada amb clau. I la clau a la butxaca. Mentre ens relaxem, escoltem la música que tenim a la maleta d'en Picarol. És un conte que es titula Aigua i diu així. Hi havia un poble al cor d'una vall. Una vall és una muntanya. I allà hi havia un petit poble. En aquest poble tothom anava a la seva, sense preocupar-se gaire pels assumptes dels altres. No els hi passava res, ni no els interessava el que els hi passaven als altres. Sempre havia estat així. Sempre, fins que va passar allò. Un dia va començar a ploure. Va durar dies, setmanes, mesos. Cadascú mirava de sortir-se'n com podia. Però res no funcionava i la pluja seguia caient. Un dia, quan la llebre blanca tornava cap a casa, una gota de pluja li va caure a la galta. La va tastar. Era salada. Va convocar una assemblea. Els vilatans es van reunir per primer cop des de feia molt de temps. Tots van anar a la reunió, i van anar tots, I van decidir esbrinar d'on venia l'aigua. L'ocell negre els va acompanyar fins a l'entrada al bosc dels arços i els va desitjar molta sort. Es van endinsar al bosc. Van haver d'escapar de les urpes de l'esperit de les ombres i fugir dels seus sequassos. Van escalar penya-segats, van passar a través de cascades enormes i van aconseguir despistar el gegant del gel, guardià de la muntanya. Finalment, van trobar l'origen del problema. Allà el tenien, plorant a cor que vols. Com podia una criatura tan menuda haver provocat aquell desastre? El petit se sentia molt sol. La seva amiga oruga l'havia volat per sempre convertida en papallona. Van fer una segona assemblea per trobar una solució que fos bona per tots. I junts van tenir una idea brillant. Voleu saber què van fer? Haureu de mirar l'última imatge del conte. Jo trobo que és una solució fantàstica. I vosaltres? Ja m'explicareu. Un petonet. Adeu. I ara ja anem sortint del conte.